Ràdio Vilafranca parlem cada setmana de literatura infantil i juvenil. Llegir per sentir. Els dimecres a 2:15 del vespre, amb reposició els dissabtes a 2:45 del migdia. Doncs ja ho sabeu que a aquesta hora, un cop a la setmana, a la sintonia de Ràdio Vilafranca, us parlem de literatura infantil o juvenil. Ho fem, doncs això, parlant normalment amb un autor o autora d'un dels seus llibres. Sovint són autors dels textos, o a vegades són els il·lustradors o il·lustradores, en alguna ocasió també traductors d'algun llibre que s'ha traduït, o fins i tot també editors. En el cas del dia d'avui, diem que ens hem quedat en el primer lloc, que és el de l'autoria del text, en aquest cas el Miquel Florido. Miquel, benvingut. Moltes gràcies per convidar-me. A més, normalment en el programa, com que parlem amb autors que poden estar a qualsevol lloc de Catalunya, normalment ho fem per telèfon, perquè ja entenem que venir a Vilafranca per un quart d'hora que dura el programa a vegades és complicat, però hem tingut la sort, en aquest cas, de que el Miquel viu molt a prop d'aquí, per entendre'ns. És que a 5 minuts, a peu. O sigui que has pogut venir perfectament, no? No m'ha costat gens, no ha estat una cosa costosa. Tu ets de Sant Quintí de Mediona? Correcte, sí, soc de Sant Quintí, però fa més de 10 anys que visc per aquí a Vilafranca. Però m'imagino que del llibre que avui parlem, perquè cadascú ve aquí a parlar del seu llibre, És allò de he venido a hablar de mi libro, en aquest cas. I avui parlem del El riu, el cranc del riu. I en aquest cas anava a dir, no crec que t'hagis inspirat en Vilafranca, perquè no sé de cap lloc que a Vilafranca hi hagi crancs de riu. Crec que no hi passa cap riu pel mig de Vilafranca, de moment. Una riera així de costat, però poca cosa. De costat, sí. I poca aigua. Exacte. Bueno, parlant de poca aigua, precisament el llibre està inspirat a les Deus, de Sant Quintí de Mediona, al meu poble, com acabem de dir, i precisament el tema de la poca aigua és un tema que em preocupa bastant, a mi, i ens hauria de preocupar a tots, entenc, perquè precisament el cranc de riu passa en un pèlag de les Deus que ara mateix està completament sec. I de fet, al principi del llibre hi tinc una petita frase que diu en homenatge al pèlag dels nenúfars de les Deus amb l'optimisme esperançador que tornarà a fruir d'aigua i de vida. Per què? Perquè està completament sec. I quan jo era petit, i no tan petit, també d'adolescent, aquest pèlag estava ple d'aigua, tenia nenúfars, flors, libèl·lules, crancs, ja parlarem després dels vermells, dels verds, bisons de riu, tenia molta vida, tot tipus d'ocells, animalons, granotes. Aquest és un paisatge que ara, tal com l'has dit, sembla que estàs parlant d'un altre indret, però és del Penedès, Això és una zona del Penedès. Sí. La gent que ha estat a les Deus, que suposo que sou molts dels que m'escolteu ara mateix, us recordareu com un lloc ple d'aigua, i amb moltes flors i molta vida, bàsicament. Però ara mateix, tant les Deus com ja ho aneu veient per les notícies, molts pantans, molts pèlags de la nostra zona, de Catalunya en general, està tot sec. Tu, quan vas escriure aquesta història, però m'imagino que encara no estàvem amb aquesta tremenda sequera. No. Estàvem potser començant-la, no ho sé, perquè ja fa mesos que dura aquesta tremenda sequera. A mi se'm va acudir el conte a l'estiu del 2017. Així encara no estàvem... Llavors no estava així ni de bon tros, potser estava més baix de l'habitual, a lo que estàvem acostumats, però no estava tan... no estava sec. I llavors encara podia anar a veure-ho, no?, a inspirar-me, si volia, però bé, ho tinc en la memòria molt fresca, així que tampoc no és que em faci falta anar-ho a veure. I el bo és que a les presentacions del llibre jo tinc uns vídeos de l'època en què això estava ple d'aigua. Vídeos fets per mi, així totalment casual, amb el mòbil, i tinc un vídeo on es veu un bisó de riu, que és una mena de llúdriga, per qui no ho sàpiga, però més petitó, caçant crancs. O sigui, és National Geographic. Però el vas gravar tu, Sí, gravat per mi. Carai. És el primer conte infantil que publiques. Ja no sé si és el primer que escrius, perquè a vegades, quan parles amb autors, sempre hi ha al calaix coses que s'han escrit abans, no? Però el que sí sé és que és el primer que publiques, ho has fet a través d'una editorial, a més d'aquí de Vilafranca, l'editorial Andana, i amb el suport també del Consell Comarcal de l'Alt Penedès, no? Sí, efectivament. Has encertat perquè no només és el primer conte infantil que publico, sinó que és el primer que he escrit. Ah, carai. I era l'únic fins a aquest moment. Ara en tinc un altre, que també es publicarà, o sigui, de moment anem a 100% d'assegurats. I el vaig escriure per gust. Sí que després han col·laborat en la publicació el Consell Comarcal i tots els ajuntaments del Camí del Riu, que és des de Sant Joan de Mediona, passant per Sant Quintí, Sant Pere Riudebitlles, Torrelavit, Sant Sadurní i Subirats, que són els que formen el conjunt del Camí del Riu,
però la idea va sortir de mi, no va ser una proposta. No va ser un encàrrec, vaja. No va ser un encàrrec, això mateix. La proposta li vaig comentar jo amb l'editor d'en Dana, amb el Ramon, i li va agradar molt la idea. Va veure-ho, bueno, a part d'interessant de divulgar, sinó que va creure que tots els ajuntaments ho trobarien interessant també, i així va ser. El protagonista, perdó, per descomptat, és un cranc, que es diu Riu, perquè sempre riu. O gairebé sempre riu. Diríem que a l'inici de la història riu sempre. D'entrada, en Riu sempre riu. De tot, de tothom. La veritat és que és una mica fotetes, que en diríem, no? Perquè se'n riu també, se'n riu de lo bo, de lo dolent. I dels altres i dels seus, de tothom. De tots. No fa distincions. O sigui, tant li fa si se'n riu d'un ocell, d'un peix, d'una geneta, d'un cranc verd o de crancs vermells. Aquí has jugat ja amb els colors i de fet la història va també una mica d'això, de les diferències, en aquest cas dels crancs verds i crancs vermells, que són una part, podríem dir, del missatge que tu llences en aquesta història. Sí, una de les coses un dels valors que vull transmetre amb el llibre són les espècies invasores, no? I la importància de mantenir les espècies autòctones a salp, diguéssim, protegides. I ho explico bàsicament a través de la invasió que hi ha al pèlag dels nenúfars en el conte, i també hi havia a la vida real, perquè d'algun lloc he tret la inspiració, no?, de veure-ho en persona, dels crancs vermells que ocupaven els llocs dels verds, no?, perquè són més forts, tal com explico en el conte, són més forts, en el conte són més intel·ligents els verds, això ja és inventiva, però és que els vermells són més grossos i, per tant, més poderosos. Tenim en compte que venen d'Amèrica, igual una mica com les tortugues de Florida o el bisó americà. Són espècies invasores que al seu terreny, doncs, són normals, diguéssim, però aquí són més potents que les espècies locals. Llavors destaquen i s'ho carreguen tot. I poden acabar amb l'existència dels originals, diguéssim. Això mateix. I jo me'n recordo que de petits anàvem a les 10, no?, i vèiem els dos colors, i un senyor una vegada ens va dir: si heu de pescar crancs, pesqueu els vermells que no són d'aquí. I et va quedar això, I se'm va quedar, i llavors si algun dia anàvem a pescar crancs, doncs traiem els vermells. No és aquesta els valors que diu el llibre, no és anar a caçar crancs. Vés a carregar-te les espècies invasores. No és això. És per donar valor a les que sí que tenim i protegir-les i cuidar-les. I més enllà d'això, perquè qui el llegeixi, m'agradaria que no es quedés només amb això, sinó que pensi també en els valors i tradicions i la nostra cultura, i el fet de que pugui prevaldre, i perquè l'hem de cuidar, no només a nivell ecològic. I, per tant, el valor ecològic de la història, que és, podríem dir, el primordial, i després aquests altres valors que es poden traslladar tant en el món de podríem dir, de la conservació de la natura, però també en la vida en general. És a dir, són missatges que la canalla, que els nanos que els llegeixin, doncs no tenen per què establir només estrictament des d'un punt de vista de biodiversitat, per entendre's, no?, sinó per la vida. Sí, hi ha un punt molt humà en el Riu i la resta de personatges del conte, perquè tant ell com la Granota, que és la seva millor amiga, que la coneix al principi del conte, com el líder de la resistència dels verds, que és un cranc que es diu Cua Verda, com el Mussol, com qualsevol personatge que apareix, faig que tingui una evolució, faig que creixi. I per molt curt que sigui el conte, no m'agradaria que fossin estàtics, que fossin d'estar per estar, sinó que aportin alguna cosa. Tots aporten, el Riu creix a mesura que va coneixent, parlant amb els altres personatges, i ho fa d'una manera que a mi m'agrada molt, que és la que m'agrada que s'entengui, que és que ell aprèn pel seu compte. Ell, a mesura que li passen coses, ja siguin bones o dolentes, perquè arriba un punt que això de riure de tot i de tothom, doncs, no és... Al final hi ha gent que s'ho pren malament. Exacte. I no només això, sinó que ell mateix diu, ui, aquí potser m'he passat, això potser no pertocava, no?, perquè hi ha un moment en què cacen uns altres crancs verds, hi ha una xarxa, algun pescador està caçant, i s'emporta crancs verds. I ell sabia que allò era una trampa, però tampoc no els avisa. I després li sap greu. No? I aquí comença a tenir remordiments. A partir d'aquí anirà creixent i reflexionant, i reflexiona ell sol, i ho fa amb la lluna. Igual que un escriptor, quan vol reflexionar, pot fer-ho escrivint o plasmant un text en un full i després rellegint-lo i assimilant-lo d'una altra manera, aquests pensaments. Doncs el Riu ho fa amb la lluna. Parla en veu alta amb ella i ella sap que no, ell sap que la lluna no el jutjarà i
i el seguirà observant, no? I el protegirà dins de lo que pot aportar la lluna. Hem vist, per tant, també que hi ha uns valors fins i tot de convivència, no? Sí. De convivència entre uns mateixos persones, en aquest cas Sí. crancs, però també dels lectors que poden aprendre-s'ho també entre els comuns, no? Entre els seus. Perquè malgrat els vermells siguin una espècie invasora, la idea d'en Riu des del principi és que els troba tan idiotes a uns com als altres per estar barallats si viuen al mateix lloc, i el que haurien de fer és viure en convivència. I tampoc, Miquel, no et demanaria que donguis detalls sobre un cas, perquè si no després els que s'ho llegeixin ja no els hi farà cap gràcia, ho hauran escoltat tot per la ràdio, no? Però sí que, d'alguna manera o altra, també trasllades una reflexió sobre les discapacitats. No direm el per què, però aquest missatge també hi és. També hi és. Ara em fa difícil parlar-ne sense explicar el que passa, no? Però també hi ha una mica de moment d'aprendre a estimar un mateix quan no hi ets sencer, per dir-ho d'alguna manera. Aquí queda dit. Sí. Escolta, les il·lustracions són de la Sònia Torner. Qui és la Sònia Torner? És a dir, us coneixíeu, o vau arribar a l'acord de tirar el llibre conjuntament, o va ser una proposta del Ramon de l'editorial? La Sònia és una il·lustradora de Sant Sadurní d'Anoia que jo ja coneixia perquè havia treballat amb mi en les portades dels meus primers llibres, Et faré ballar la ment i Et faré dansar l'ànima, que són 2 llibres de relats per adults. Ella em va fer les portades, de fet hi vaig contactar jo perquè era l'amiga d'una amiga, i aquestes coses que arrel d'una amistat compartida ha acabat sortint una companya de treball, no? I del treball que més m'agrada, que és el d'escriure, i ella ha acompanyat molt bé les il·lustracions de Riu al cranc de Riu. Li vaig proposar al Ramon, i al Ramon de seguida li va agradar un sketch del cranc. Jo amb la Sònia li vaig dir, ja em dibuixa'm un cranc de riu que està rient. I clar, què m'estàs dient, no? Què m'estàs demanant? Però li va quedar molt xulo, al Ramon li va agradar, li vaig presentar altres crancs, però li va agradar aquest. Llavors, de seguida va dir que sí, i vam estar treballant tot l'estiu del 2022 per fer les il·lustracions, quadrar-ho tot, i el conte ha sortit al desembre del 22. Fa pocs mesos, vaja, que sí, ha sortit. De moment és el conte més recent que he publicat, el llibre més recent. Sí, perquè, com deies, ja tens 3 llibres publicats abans que aquest, i algun que va en camí, pel que ens explicaves. Sí. Però els altres anteriors, has parlat d'aquestes 2 històries per adults, i l'altre em sembla que també és per adults. És a dir, d'infantil aquest és el primer. Aquest és el primer d'infantil, sí. Els 2 primers són relats independents. El que passa que s'entrelliguen entre ells, els d'Et faré ballar la ment i Et faré dansar l'ànima, hi ha vegades que apareixen personatges que havien sortit en el primer llibre, llocs, i tu pots lligar caps com a lector. El primer llibre és més de dilemes i problemes racionals que et fan ballar la ment, com diu el títol, i el segon et toca més l'ànima perquè són problemes més sentimentals, més del cor. Llavors després vaig publicar Et recordaré, que és la meva primera novel·la de misteri i ciència-ficció, que això ja és un totxo en comparació, i aquí, qui vulgui buscar la sinopsi, el tràiler i tot això, que entri a etrecordaré.cat, que ja s'ho pot mirar. I ara estic preparant la tercera part d'aquests 2 de relats que us comentava fa un moment, que serà molt més gruixut i tindrà uns personatges que viatgin entre els relats dels altres personatges, així coneixent i parlant amb els personatges dels altres relats. És una cosa que crec que és bastant innovadora, crec. Potser algú se m'ha avançat ja, però que estic intentant fer alguna cosa més enllà de simplement fer relats que tinguin relació entre ells, sinó fer un univers. O sigui, que els personatges tinguin una relació alguns amb els altres, no? Exacte. A través dels somnis, perquè el títol serà Et faré somiar despert, seguint la línia de Et faré, i hi haurà uns personatges que viatgen entre somnis. Però aleshores serà una trilogia que, pel que entenc, en aquest tercer llibre ha vingut a posteriori, perquè a vegades les trilogies ja es preveuen inicialment. Un fa una previsió de 3 llibres i els va escrivint. Però diguéssim que el relat sencer, al principi i al final, ja el té al cap. El que queda és omplir els 3 llibres, no? En aquest cas, aquesta tercera part teva ha vingut a posteriori o ja la tenies pensada a l'inici? És així. En aquest cas ha vingut a posteriori, no estava pensat. Però se'm va acudir que podia fer alguna diferent, alguna interessant, tant per mi, que és estimulant com a autor, com pel lector, d'anar descobrint referències, d'entendre ostres, si aquest sortia en el primer llibre, ostres, aquest sortia en el segon, i anar lligant caps. Això crec que li agrada molt a la gent. L'exemple més bàsic i senzill és parlar de Marvel a les seves pel·lícules, perquè és un univers entrellaçat. El meu no s'assembla en res a Marvel, però perquè entengueu el fet de relacionar històries i de que vagis a veure referències que ja has vist abans i que
et motivi, no?, veure això. En canvi, et recordaré, sí que serà trilogia, i ho tenia pensat des del principi, però com que és llarg, temps al temps. Molt bé. Nosaltres, però, avui hem vingut a parlar aquí en aquest espai de literatura infantil i juvenil en el Llegir per Sentir a Ràdio Vilafranca de Riu, el cranc de Riu, i ja hem comentat que les il·lustracions són de la Sònia Torner, i estem parlant amb el Miquel Florido, que és l'autor. Aleshores, hi ha, com dèiem, aquest suport per part del Consell Comarcal de l'Alt Pradès i dels municipis que formen part del Camí del Riu, d'aquesta proposta de manteniment i millora del riu Bitlles, i em sembla que hi ha algun afluent també, no? Mediona Bitlles, l'Avernó. L'Avernó, correcte. Perquè és el riu Mediona, però a partir de què passa per Sant Pere Riu de Bitlles, ja li canvien el nom. Molt bé, però és el mateix riu, no? Exactament el mateix. Molt bé, i aleshores, saps si ells, diguéssim, aquests ajuntaments associats amb aquest projecte del Camí del Riu, utilitzaran el teu llibre per algun motiu especial, adreçant-lo a les escoles, fent tallers? A mi m'agradaria pensar que sí que l'aprofitaran perquè és molt didàctic i crec que té uns valors que són molt interessants i si no crec que haguessin col·laborat si no els hagués semblat interessants. Jo vull pensar que arribarà a les escoles, com a mínim a les del Camí del Riu, i si arriba més enllà, doncs millor. Si arriba a la resta de pobles de la comarca seria ideal, perquè crec que no cal limitar-se simplement als que visquin al costat del riu, perquè pot transmetre molt igualment. No tinc confirmació de si ho faran o no, espero que sí. Aviam si arriba una hora o altra aquesta confirmació. Quines diferències vas trobar a l'hora d'embrancar-te a escriure una història per nens? Que, com tu ja saps, diguéssim que té unes certes diferències amb el que potser et surt de dins per part teva, perquè he vist que són històries ja molt més creatives i complexes. D'entrada et diria que va ser molt més fàcil. Però també, en absolut, vull menystenir la gent que fa literatura infantil. Jo dic que va ser més fàcil perquè vinc d'escriure complexitat i personatges rebuscats. Aquí, el fet d'escriure sobre en Riu i els seus 4 amics animals és més senzill perquè li dic, doncs en Riu té aquestes característiques i li fiques 3 característiques a cada personatge. I no cal enredar-se massa més. Tots han d'evolucionar una miqueta perquè si no m'avorriria jo també escrivint-ho i perquè crec que porta més. I la història, doncs, jo estic acostumat a escriure relats. Llavors, un conte és com un relat. No va més enllà de llargada, em refereixo, no? Però el que jo vull dir és que estic molt content d'haver escrit Riu, el cranc de Riu, perquè a mi com a autor penso que per ser talentós de veritat, això és un pensament meu, he de saber escriure, o m'agradaria saber escriure qualsevol tipus de gènere o d'estil. Igual que he escrit ara un conte infantil i he escrit llibres de relats i he escrit una novel·la juvenil, que recordaré és més juvenil que adult, però bueno. M'agradaria també escriure una obra de teatre, un guió de cine, la narració d'un videojoc, la narrativa d'un videojoc. Tot el que sigui gèneres o estils, m'agradaria provar-ho i sentir-m'hi còmode, no? És estimulant. I entenc, per tant, que com que ho tens entre cella i cella, intentaràs fer-ho un dia o altre, no? Ho faré, segur. Molt bé. Doncs avui en el Llegir per Sentir hem tingut, ja dèiem, la sort de poder parlar directament amb l'autor, amb el Miquel Florido, perquè és de Vilafranca, o és del Penedès. De fet, ets de Sant Quintí i vius a Vilafranca. I que, a més, ens explica aquesta història d'un cranc verd, perquè no sé si ho hem dit abans que el riu és verd, perquè parlàvem tant dels vermells i dels verds. Jo crec que la gent ja ho ha intuït de la manera que parlàvem, però ell és verd. El riu, que es diu així, i que és un cranc de riu que sempre riu. I que, doncs, justament per això, perquè sempre riu, al final acaba tenint alguns dilemes amb els seus companys i no expliquem gaire cosa més perquè qui vulgui pot endinsar-se en aquesta història. Això sí, hem pogut constatar els valors de fons que s'hi transmeten i, sobretot, com tu ens deies al principi, aquesta preocupació que ara tenim més que mai perquè la veiem, la palpem en aquests moments, que és la de la conservació de l'aigua, la necessitat de tenir control amb l'ús de l'aigua, no? En fi, aquí ho deixem. Has clavat perfectament tots els ets i uts que el llibre vol transmetre. Miquel, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. Adéu-siau. Sí, sí, sí. Vilafranca.